Els veïns de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant tenen disponibles al seu telèfon mòbil els pregons de l'Ajuntament gràcies a una nova funcionalitat de l'aplicació per a mòbils del municipi. Els usuaris que tinguin instal·lada i actualitzada l'aplicació per a dispositius mòbils veuran un nou apartat a la portada on podran consultar els pregons i avisos que es guardaran i es podran consultar. A més, alguns d'aquests pregons es publicaran amb un avís que hi ha nova informació. El sistema de notificacions també permet enviar als usuaris notificacions push per avisos de darrera hora, notícies importants del municipi o casos d'emergència. La nova funcionalitat de l'aplicació respon a la demanda d'alguns veïns del municipi que tenien dificultats per escoltar els pregons pel sistema tradicional de megafonia perquè en el moment en què es publiquen els pregons estan fora del municipi o als seus llocs de treball. Des de l'àrea de protecció civil de l'Ajuntament s'ha impulsat aquesta millora donat que permet una eina més de fer arribar avisos d'emergència i seguretat a la població. L'aplicació de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant és gratuïta tant per a iOS com per a Android i fins ara la tenen descarregada més de 950 dispositius.